El Club Futbol Sala Molins 99 va arrodonir un dels partits més complets de la temporada per guanyar per 5-2 al Sant Sadurní. L'equip entrenat per Juanjo Amigo acumula 4 jornades sense perdre i es va allunyant de la zona de descens. Bueno, la primera part hem jugat, hem sigut superiors, l'únic que la pilota no ha entrat. El porter ha fet la seva millor part del partit i la segona ja ens ha... Bueno, la porteria, hem obert la llauna la primera part i a la segona ja ha estat tot més fàcil. El maig no va començar bé pels interessos molinencs. Els visitants es van avançar en la primera ocasió que van tenir. El Molins 99 va reaccionar, però es van trobar amb un Sant Sadurní molt ordenat en defensa. Era molt complicat superar-los. Quan ho feien, el porter visitant també va estar molt encertat. A més, en una jugada desafortunada, Rubén García va anotar en pròpia porta. Era el 0-2. Just després, el Molins 99 va estavellar una pilota al pal. Abans del descans, en la primera desconcentració del Sant Sadurní, Àlex Sánchez Zajo, tot sol, va fer l'1-2. Així es va arribar a la mitja part. Sí, jo crec que sí, perquè tot i no entrar la pilota a la primera part, hem sabut aguantar, fins que hem aconseguit obrir la llauna i d'aquí ha començat tot. En la segona meitat, el Molins 99 va dominar i, a més, va tenir encert de cara a porteria. Miquel Navarro es va regatejar dos homes amb sang freda per assistir Valero, que va fer l'empat. Gran jugada de Navarro. I a partir d'aquí el Molins 99 va anar de menys a més fins a remuntar el maig i emportar-se els 3 punts amb solvència. En un servei de cantonada, David García va assistir Marc Blaia per fer el 3-2. Sense deixar opció al rival, Ivan Rodríguez, oportunista com sempre, va anotar el 4-2. Ja amb el rival jugant de 5, el capità Àlex Sánchez Zajo va fer el 5è a porta buida. Un partit rodó del Molins 99, que encara el tram decisiu de la temporada amb bona dinàmica. Bueno, bé, portem una bona dinàmica, bons partits, no perdem partits tontos com fèiem a la primera volta i bueno, estem cap amunt. Un partit rodó del Molins 99, que encara el tram decisiu de la temporada en bona dinàmica.